A continuació, 180 segons, el programa de debat de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvinguts al programa 180 segons, aquell programa que recuperarem en aquest cas de debat, en el que lo important és no interrompre'ns i notablement i explicar les nostres idees, les nostres filosofies. Molt bona tarda, Òscar. Molt bona tarda. Crec que hem de fer una reflexió, no?, després del que va passar el diumenge passat al Congrés dels Diputats sobre el debat i com mantindre les maneres, no? Les formes, sobretot. Sí, sí. Sí, sí. Bé, doncs avui em sembla que tenim dos temes també candents. Hi ha el primer tema, que serà el tema de la delegació dels edificis municipals i les propostes que estan fent des del consistori, i com a tema candent doncs tenim també el tema del rescat dels serveis públics a Tarragona, ja sigui a través de recuperació d'aqüífers o altre tipus de serveis, no? Si et sembla bé, doncs comencem per al primer, que és el tema de la degradació dels edificis municipals. Bé, des del començament, quan es fan els pressupostos, la veritat és que a nivell de manteniment dediquem unes partides, crec que escasses possiblement per tota l'abast que tenim d'edificis i de, no només edificis, sinó d'instal·lacions municipals. Molts cops el tema del manteniment és un tema gens visual, que va de mica en mica degradant-se, i això molts cops no dona vots, amb la qual cosa no ho fiquem al pressupost. Sí, resulta que bueno, tenim una ciutat amb més de 2.000 anys d'història, i això ens vincula que moltes de les coses que ens venen heretades i que són històriques o patrimoni de la humanitat, resulta que són antigues i que necessiten doncs, d'un manteniment quotidià, diari, no? I resulta que després, amb els anys que portem de governança, no sempre s'han tingut en compte els manteniments necessaris i els pressupostos mínims per poder tirar això endavant. Crec que és important. Bé, jo diferenciaria dos tipus d'instal·lacions. Les instal·lacions que, indubtablement, estan dins de l'ordre del patrimoni, en aquest cas, històric, i que estan en un ordre en el qual estem subjectes a uns manteniments i segurament a un tipus de subvencions o d'ajudes, possiblement d'òrgans o d'administracions més potents, que ho podien ser a nivell de Generalitat i a nivell d'Estat. I després estan les altres instal·lacions, les instal·lacions pròpies d'ús més quotidià, com podien ser espais, com poden ser el mateix edifici de l'Ajuntament, o com podien ser espais molt més, doncs, fins i tot arribant a esportius o d'ús públic, no? Aquí és on realment al final, en aquest cas, els ajuntaments, i amb el pressupost darrer tampoc hem vist reflexat unes quanties importants, per tenir en compte que aquests edificis s'han de mantenir, no només s'han de mantenir, sinó que s'ha de millorar el manteniment. Possiblement en època de crisi no s'ha fet, i ara crec que seria molt important haver previst aquest tipus de pressupost. Bé, jo crec que aquí tenim diversos problemes. El primer, la gestió del patrimoni, no? Tenim, com dèiem abans, històricament una ciutat antiga amb grans recursos patrimonials, però que necessita que aquests recursos siguin d'alguna manera actualitzats i que segueixin un manteniment amb un pla i amb unes característiques adequades al que són i al que han sigut històricament. Clar, això sense un pressupost digne i sense que les entrades d'aquests espais puguin, diguéssim, d'alguna manera sufragar part d'aquest cost, és molt, molt difícil. Per tant, necessitem que això es treballi. L'altre és un tema d'innovació, no? O sigui, si tenim la tecnologia que tenim al segle XX i XXI i encara no hem desenvolupat segons quins possibles remeis amb aquest tipus d'infraestructures, tenim un problema, diguéssim, de modernitat. Bé, al final el que sí que ens adonem compte és que sempre mirem enrere, sempre mirem el que s'havia d'haver fet i el que no es fa, no? I així anem passant dies, mesos, anys, i al final ens adonem compte de que les instal·lacions, indubtablement, les que eren antigues o velles, doncs perquè ja ho són, i les que poden ser que no arribin a aquests indrets, ja ho són. És molt important el fet de tindre estructurat realment què és el que volem i què és el que no volem fer. Al final, el manteniment d'aquest tipus d'instal·lacions, no? I aquesta setmana ha sortit, en aquest cas, el tema del jardí vertical,
final i ha sortit en aquest cas les noves inversions, que és el que dona vots, i etcètera, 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 no hem sigut capaços al final de tindre una coherència amb un manteniment. Al final les licitacions es fan als preus reduïts i segurament sense moltes esperances de que realment es farà amb tota la dedicació i amb tot el carinyo necessari. I possiblement això al final és que som els més perjudicats, i nosaltres som els usuaris, del dia a dia en què ens trobem que les nostres biblioteques, els nostres espais públics, no estan a l'alçada possiblement del que demanarien. Sí, hi ha una cosa molt important, no? És que també tenim casos d'èxit, o sigui, el Mercat Central, per exemple, doncs ara ha esdevingut de nou un centre i una polarització de la vida dels ciutadans de Tarragona. 10 anys per poder tindre un mercat com calia i molta gent damnificada, sobretot en l'entorn i amb el comerç de tot aquell espai. Això vol dir que les planificacions no segueixen ni es tiren endavant d'una manera, diguéssim, metòdica, sinó que es fan quan es pot i quan hi hagi diners o quan hi hagi subvencions. Jo crec que ha de ser una cosa més habitual, ha de ser quelcom que estigui preparat d'antuvi i que sigui una renovació constant a la ciutat. No? Tenim molts espais, eh? Tabacalera, l'Hotel d'Entitats de Tarragona, l'Amfiteatre, el local d'assaig dels Xiquets, el Cal Ardiac, el Pretori, està tot molt malmès i és perquè no hi ha hagut una planificació i una continuïtat amb aquesta planificació. Jo crec que és necessari que qualsevol equip de govern s'hi posi en sèrio i treballi un pla de treball que benefici, doncs, que els usuaris puguin tindre un ús continu i que això sigui, doncs, la perla de la ciutat, no? Bé, casos d'èxit segur que n'hi ha més, però al final els englobaria dins tots d'una metàfora, no? Vol dir, va haver un senyor alcalde d'aquesta ciutat que va dir que indubtablement una truita no es podia fer sense trencar uns ous, no? A vegades és cert que 10 anys s'han de passar per fer una instal·lació com la que vam fer amb el mercat i possiblement la que vam fer a l'Escola Oficial d'Idiomes, que també va ser una recuperació, i la que s'han fet amb altres indrets. Però la realitat és que al final el nostre concepte no és d'un tema només d'inversió, sinó hauria de ser també de manteniment. A banda del manteniment, els usos, no? Dèiem abans, i si no hi ha utilitat en aquest tipus d'instal·lacions, difícilment podem mantindre-les. Si tenen molt d'ús, doncs la mateixa gent que està gestionant i treballant el dia a dia dintre les instal·lacions ja fa que allò funcioni, que allò s'arregli. Per tant, necessitem que la ciutat s'arregli a través dels usos i de l'activitat dintre del patrimoni, dintre del que són els edificis. Bé, Òscar, doncs ara anirem al segon tema. Rescat, en aquest cas, dels serveis públics, sí o no, i les seves avantatges i desavantatges. Sí, bueno, hi ha un anunci de l'Ajuntament d'aquesta setmana que diu que intentaran recuperar aqüífers a través dels problemes que hem tingut a Mematxa últimament i intentant, doncs, no dependre tant del que és de l'aigua de l'Ebre, no? Del transvasament. Sí que és necessari que es faci un plantejament envers els serveis públics que té la ciutat, si aquests tenen la qualitat necessària per poder esdevenir útils i, a la vegada, si estem pagant el que és, diguéssim, coherent per aquest tipus de serveis, no? Bé, el rescat dels serveis públics depèn en quins temes, indubtablement, són delicats, no? S'ha de fer una previsió de què i com i el veure el per què. En el seu moment es van fer, en aquest cas, empreses mixtes o es van fer sessions completament dels serveis o es van fer, d'alguna manera, la no sessió, en aquest cas, d'aquests serveis. Indubtablement, és important que per una ciutat de Tarragona aquest tipus de serveis estiguin, com a mínim, lo mínim, estigui molt regularitzat i veure quina serà la seva opció. Sí, tenim serveis que tota la ciutadania necessita, no? Tenim l'aigua, la llum, el gas, la brossa i l'internet, que són coses habituals, que tothom paga una factura a casa, però que com a ciutadans i com a ciutat també tenim aquest tipus de serveis i els hem de sufragar, no? Aquests costos doncs, són elevats i gran part de l'Ajuntament, del pressupost de l'Ajuntament deriva de molt d'aquests serveis i hem d'aconseguir que siguin eficients 100%, hem d'aconseguir que les empreses que realitzen aquests serveis doncs, puguin denotar informes de que s'estan fent les coses ben fetes i a la vegada pensar o repensar si algun d'aquests serveis poden ser rescatats o no. Hi ha una tendència a tot el Principat de mirar sobretot temes com l'aigua, no? De si es recapitalitza o no, o si es republica el que és aquest tipus de serveis, i aquest tipus d'estudis no són en va. Jo crec que és necessari, com a mínim, plantejar-se de tant en tant si és possible, no? Bé,
Molts cops, a vegades, la sensació que hi ha a la ciutadania molts cops és de que al final té la culpa algú i no es tracta de buscar la culpa, no? Vull dir, per començar, l'aigua, el que la porta des de l'Ebre, en aquest cas molt, molt específic, és el Consorci d'Aigües. El Consorci d'Aigües és un consorci, en aquest cas, format per diferents ajuntaments de diferents demarcacions, i tots ells fan el consorci, i a la seva vegada és EMATSA, en aquest cas, que des d'aquí dic que fan una gran feina, no només amb aigua neta, que en aquest cas és la potable, sinó amb l'aigua bruta i fins i tot amb els seus laboratoris, no? La veritat és que tinc la gran sort de veure com treballen dia a dia i reconec que fan una molt bona feina. El fet de les empreses, haurien de veure el per què, no? Al final, una empresa com EMATSA és una empresa mixta, una empresa com Oserfum, en aquest cas, que també és un servei, també és una empresa mixta, i recuperar tot aquest tipus de sensacions, jo crec que no és bo. No només no és bo, sinó que possiblement sortirien perjudicats, possiblement no la ciutadania, sinó fins i tot els treballadors d'aquestes empreses. Bueno, el que estem qüestionant és el tema públic-privat, no? I parlàvem que hi ha empreses concertades, consorcis que deriven en part d'una cosa o d'una altra, i el que esdevé de tot plegat és l'eficiència, no? Hem de buscar l'eficiència màxima, que els serveis siguin els millors possibles amb un cost mínim possible, no? Això és l'eficiència com a tal. Per poder trobar aquest tipus d'eficiència econòmica o de servei, necessitem tindre fiscalitzar, no? Aquest tipus d'empreses que d'alguna manera han de reportar a la societat una sèrie de serveis mínims, bàsics i importantíssims, no? No es qüestiona que si estiguin ben fets o mal fets, no? Ja fa uns mesos que també parlàvem de la brossa amb el contracte de FCC i altres empreses, sinó si realment la feina i els diners amb els que estem emprant per aquest tipus de serveis són útils o no són útils. Aquesta és la qüestió i és el canvi, no? Sí, possiblement hi hagi serveis que possiblement és veritat que el fet de que els faci una empresa o el faci a nivell públic, possiblement el seu rendiment de cara a la ciutadania no en repercuteix, no? Però n'hi ha serveis que sí. En aquest cas, l'aigua és un d'ells, no? La veritat és que deixar en mans privades completament el 100% una empresa en aquest cas fa l'abastament d'aigua a la ciutadania, doncs seria complex. Més que complex, seria d'alguna manera temerari en aquest cas en què poguessin. El mateix en aquest cas te podríem dir del Serfum o que podríem fer d'altres empreses mixtes que tenim a la ciutat, no? Uh-huh. Jo crec que s'han de fer, en aquest cas, exactament com es va fer precisament amb Cirusa, que també no deixa de ser un consorci d'empreses i que ara, a dia d'avui, pues, fa una ampliació important i fa uns projectes importants. Possiblement això, la capacitat que tenim només amb un propi ajuntament no serien capaç, i la suma, possiblement, de no només els ajuntaments, sinó fins i tot el Consell Comarcal, que en aquest cas també s'ha sumat, jo crec que fa que possiblement aquest tipus són casos d'èxit en el que la barreja entre mixta i municipal pugui arribar. A priori, el mixta, el que és el consorci, hauria de ser la millor sempre solució, no? Perquè tenim la part bona del públic i la part bona del privat. El que podem trobar a vegades és que tinguem la part dolenta del privat i la part dolenta del públic, no? I per això simplement el que hauríem de buscar és un control, una projecció i uns resultats, no? O sigui, buscar que tot aquest tipus de serveis hi hagi un control diari, que la projecció d'aquests serveis sota la ciutadania sigui una bona projecció, que diguis, ostres, sí, ens estan donant un bon servei, i després que hi hagin resultats, no? Finals, al cap d'any, doncs he fet tants serveis a tants llocs i he millorat tants aspectes de la ciutat, i això es quantifica a mics diners que s'han invertit en la ciutat i no s'han malgastat, no? Aquest és el tema. Bé. Resumim, al final és una qüestió merament de veure no la rendibilitat econòmica, sinó una rendibilitat de la ciutadania, veure uns recursos en aquest cas que s'han d'invertir, que molts cops els ajuntaments, en aquest cas les institucions, no entenen i necessiten del capital aquest privat, i possiblement al final, i per suma, que no es quedi cap ciutadà independentment de la seva capacitat econòmica sense aquest servei mínim o aquest servei bàsic per la seva existència. Molt bé.